El Partit Popular de Terrassa, encapçalat per Marta Jiménez, ha fet oficial la llista electoral que presenta de cara a les eleccions municipals del proper 28 de maig. Una presentació feta a la plaça Didó, on s'ha posat èmfasis en el projecte municipalista que proposen els populars. Un projecte, segons Jiménez, pensat per i per a la ciutat de Terrassa. Hem apostat per gent que vulgui millorar de veritat aquesta ciutat, que vulgui donar el millor de si mateixos a canvi de res, com hem estat fent fins ara, perquè hi hagi una Terrassa segura, neta, lliure de circulació i amb taxes impositives baixes o inclús eliminar algunes taxes municipals. Llavors, totes aquelles persones que consideren que això és important, que tenen ganes de treballar per aquests objectius, són les persones que avui tinc l'honor d'acompanyar-les jo amb ells a la llista. Desenes de persones han participat d'aquest míting polític que també ha comptat amb exlíders del partit a Terrassa, com Gabriel Turmo o Àlex Rodríguez.